Aquesta és Lulú, una de les quatre àguiles pescadores que el passat mes de juny foren alliberades al Parc Natural de la Marjal de Pego Oliva, dins de la fase experimental del projecte de recuperació de l'àguila pescadora com a espècie nidificant al litoral de la Comunitat Valenciana. Fa més de 30 anys que la pescadora no nidifica al territori valencià. Es comprova que durant els anys 70 desapareixen, a més, no només en la zona de la Marina Alta, sinó a nivell de l'estat espanyol, i vindrien diverses causes incloses. Una, la persecució directa. Els rapinyaires en aquesta època eren considerats enemics de l'home, competidors, tant les terrestres per matar peces de caça, com, en aquest cas, la pescadora, perquè menja peixos. També era una competència per a l'home. Els productes fitosanitaris també ajuden i una altra causa molt important que la va desaparèixer de bona part de la costa de la Marina és la especulació urbanística i la construcció massiva. S'arriba a construir fins i tot en la mateixa vora dels penya-segats i claríssimes molèsties, i això fa que l'animal abandoni, ja dic, tant per causes directes com per causes indirectes. Bueno, tot això s'ha superat, afortunadament queden 5 quilòmetres de costa que no s'han tocat, que és la costa del Cap Sant Antoni, que això pot ser eixa base inicial per a recuperar l'espècie. Des del mes de juny, l'equip custodia acuradament els quatre pollets en la Muntanya Verda, el lloc escollit per a instal·lar els hackings i alliberar estos primers exemplars a la zona compresa des de la Marjal de Pego Oliva fins al Cap de Sant Antoni, una àrea costanera que reuneix condicions immillorables. Tenim una reserva marina en el parc natural, el que facilita l'aliment tant a Adènia o Xàbia com així a la Marjal, Pego Oliva, perquè a més hi ha rius, molt de canals i hi ha molt d'aliment. Tenim un hàbitat després de penya-segats des de Adènia fins a Serra Gelada, Benidorm, on pot habitar no sols Adènia, com dic, ni Xàbia, sinó a altres localitats més cap al sud i marjals per tota el que és la façana mediterrània, doncs tenim moltes, així que el lloc és ideal per a reintroduir-la així i per a connectar en les poblacions balears, que estan un poquet més aïllades després de que va desaparèixer la pescadora així. El projecte compta amb la col·laboració i l'experiència dels governs balear i andalús, que ja han consolidat amb èxit poblacions nidificants als seus territoris. El proyecto es muy interesante porque conecta la población de Baleares y de Andalucía, que sería la metapoblación mediterránea, por así decir, pues ahora mismo está como un poco aislada en pequeños núcleos, ¿no? El núcleo de Baleares, el núcleo que viene a raíz de un proyecto de reintroducción de Andalucía, que está dividido en dos, en Huelva y en Cádiz, y luego, bueno, también se hizo un proyecto en Urdaibai, pero bueno, son como poblaciones un poco aisladas, entonces sería muy interesante conectarlas para que genéticamente la reproducción se produjera un poco mezclándose entre ellos. Entonces, nosotros estamos estratégicamente situados en medio, entonces la conexión de la metapoblación sería un tema muy interesante. El proyecto, liderado por la Conselleria de Transición Ecológica, compta amb l'assessorament de la Fundació Migres, entitat responsable de l'exitós resultat a Andalusia. Un projecte encetat l'any 2003, que va finalitzar el 2012, durant el qual es van soltar 191 aus a les marismes d'Odiel i als embassaments de Barbate. A dia d'avui, compta ja amb 18 parelles nidificants. Como resultados podemos tener que ha sido un éxito total porque ya se ha establecido una población viable de forma natural. También se está produciendo conexiones con otras subpoblaciones del Mediterráneo. Hay pescadoras de Baleares criando en Andalucía y pescadoras andaluzas criando en Baleares. Y también hay pescadoras de Marruecos criando en Andalucía y de Andalucía criando en Marruecos. Por lo tanto, esa conexión poblacional y genética también se ha producido. El hacking es el método escollit per a la reintroducció. Consisteix a fer creure als pollets que han nascut al lloc desitjat per a la reintroducció, aconseguint també que creguin que són animals salvatges. L'equip de cuidadors i voluntaris s'encarrega d'encebar les cries seguint un rigorós protocol de torns, sense deixar-se veure pels animals i en absolut silenci.
Las aves, estas, cuando huelen, se tienen que sentir salvajes. Y para que se sientan salvajes, no tienen que sentirse manejadas por el hombre. No tienen que relacionar la comida con el hombre. Y no tienen que, tienen que tener una distancia de seguridad relativamente grande. La distancia de seguridad son el número de metros, digamos, que el ave tolera la cercanía de una persona. Entonces, si estas aves las manejamos con mucha presencia, con que nos vean, con que relacionen la comida con nosotros, entonces les va a resultar tan familiar que no van a huir de nosotros y en algunas situaciones puede comprometer su seguridad. Fem de pares, però ells no ho saben, perquè no ens veuen en cap puesto, fem molt de silenci. Heu vist en les caixons de hacking que el menjar es tira, però ells no es veuen. Jo estic sempre pel matí. Entonces, jo arribo així a les 7 del matí, els preparo el pes. És important pesar-lo i demés, per a després controlar què menja cadascun. Els pesem, el preparem, perquè cada, per exemple, els xicotius mengen d'una manera diferent als grans. Els grans ja poden desgarrar, ja s'ho posem més difícil perquè ells ja aprenguen un poc quan ja estiguen, casen ells per su compte una presa, que sapien com menjar-la per si sols. Els xicotets encara hi ha que ajudar-los un poquet. Entonces, es prepara el pes, es munta a la plataforma del hacking i a través d'uns tubos els sabem. I no sé, tindre una àguila assignat panda, però poder observar els seus comportaments, com mengen, com comencen a cada vegada a créixer més, a menjar d'una manera diferent, a tenir comportaments diferents, a muntar-se al pal, no sé, és superbonico. I suposa que quan arribi la fase de obrir la gàbia i que isquen, pues, es donarà molta satisfacció, però al mateix temps un poc de peneta, no? Perquè és ja, van a la seva sort i no saps molt bé si van a sobreviure, si no. Just abans d'obrir la gàbia és el moment d'instal·lar-li els emissors que porten, bueno, es fica un caputxó per a evitar estressar els animals i en total silenci se'ls fica una espècie de motxilleta en un arnès i duen l'emissor a l'esquena. L'emissor GPS porta una placa solar per allargar, diguem, la vida de la bateria, que pot alcançar més de 5 anys de durada i ens permetrà seguir els moviments a llarg termini, al llarg de la seva migració. He de tenir en compte que després de néixer, els animals, una volta s'independitzen ja, viatgen cap al sud, cap a Àfrica, cap a la zona de Senegal, on passen, normalment passaran un parell d'anys allà, fins que, diguem que ja siguen madurs sexualment i tornen al lloc on han nascut, on se pensen que han nascut, que és, en aquest cas, la Marshall de Pegoliba. Una volta els hem ficat els emissors, els animals, els tornem a deixar en la gàbia, passen tota aquesta nit i de matinada els obrim la gàbia. Esperant ja hem vist que comencen a aletejar i intentar volar, obrim la gàbia i esperem l'endemà a que isquen volant, no? L'equip ha fet un bon treball i després de 2 mesos de preparatius està tot enllestit. Ara, sols cal esperar. Saps on vas? Pues vosaltres veniu amb mi. Vosaltres venim amb tu. Tu on vas, Miquel? A Bobar. Allà vas? A l'observatori. Durant la nit, un grup de 25 persones, format per agents ambientals, tècnics de conselleria i Baersa, ornitòlegs i voluntaris, es distribueix pel parc amb l'objectiu de controlar el gran esdeveniment. A Trenc d'Alba, l'àguila pescadora tornarà a volar pel litoral valencià. Creo que esa será Marina, pero no lo llego a saber. Es la meva Marina. Seguro, es la que se pone ahí primero. A ella le gusta estar. Están los dos arriba, en el posadero. Están los dos mirando. Ya, la ha grabado. La hembra ha salido. Ah, sí. Sí, ha salido. Va para allá. Prismáticos, chicos. Sí, sí. Mírala. Viene de cara, viene para acá. No, ahora al pino. Se ha quedado quieta, mírala. ¿A quién le saludamos? Gracias por
Como no tenía ganas ya el animal. Vuelve. Mira, qué bonito. Sí que la han visto al primer vol. Mira cómo estaba, cómo está grabando el territorio, mira, mira. No te poses ahí. No. Ahí no. Bien. Bien, se ha ido, bien. Dos meses. A que se aparen el posadero que tiene está... que pararse ahí, debe, es lo mejor que puede hacer. Les águiles, tot i rebre alimentació suplementària, seran capaços d'aprendre a volar i pescar, al temps que aprendran a reconèixer el lloc on creuen haver nascut. El lloc al qual tornaran per a reproduir-se. Las rapaces, como muchas otras especies también de aves, son filopátricas, son fieles a su lugar de nacimiento, ¿no? Entonces se sueltan en un lugar y lo que se hace es engañarlas. Se las hace creer que han nacido ahí. Cuando tú las sueltas en una zona que han estado en torno a 20 días viendo el paisaje y los primeros vuelos lo hacen en esa zona, fijan en su memoria que ese es su lugar de nacimiento. Pueden fijar su lugar de nidificación en torno a la zona donde han nacido. En el caso de las hembras, está a más de 400 kilómetros, puede fijar su zona de reproducción. En cambio, el macho está en torno a 100 y algo kilómetros, 120 y tantos kilómetros. Por lo tanto, si soltamos más machos aquí, en el proyecto de Valencia, hay más probabilidades de que se puedan producir más territorios. Porque puedes captar esas hembras que tienen ese radio de dispersión de 400 kilómetros, de hembras de Baleares, de Andalucía, incluso de Marruecos. Marina, la femella, ja ha superat amb èxit la seva primera experiència de vol. Ara és el moment de que Quillo, el mascle, es decidisca a volar. Ah, míralo, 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 míralo. Va a ir a verla ella. Sí, sí, ella se va a ir a verla. Mírala, mírala. No. Es la familia. Sí, él no. Ahora sí que llarga, sí. Ah, sí, sí. Sí, sí. Sí, ya está la panxa plena. Sí, sí, se'n va, eh. Quan els exemplars s'allunyen i el contacte visual es perd, cal fer servir la tecnologia per a seguir-los i conèixer la seva posició. ¿Lo oís, no? Sí, está volando. ¿Está viniendo o algo? Allá, allá, tiene que estar por allá. ¡Ay! ¿Lo oís, no? Sí, sí. Es ella. Es Uc. Sí, sí, es Uc. Sí, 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 está por allí, está por allí. Está por allí, me da señal. Vamos a comprobar, le hacemos una foto para que veamos que está bien la niña. Esto se ha movido para acá, además. A ver, transmítemelo. Sigue avanzando. Vale, sigue así, sigue ahí. Bien, bien baja. Si baja por ahí, sí, si sigue bajando... Sí. A estos pollets, que ara volen lliures entre la costa de la Safor i la Marina, encara els queden hores de vol i pesca sense progenitors dels que aprendre. L'instint els guia, i serà eixe instint el que els farà emprendre la migració cap a Àfrica. El éxito de esta primera fase es que todos los pollos vuelen en buenas condiciones físicas y una vez que hayan volado, pues que se fijen en la zona, en el periodo que estén todavía, digamos, adquiriendo una madurez en el desarrollo de sus habilidades, sobre todo en la pesca y en el vuelo. Y una vez que ya han alcanzado esa madurez, pues ya realicen la siguiente fase, sería la migración, que se dispersen y que sean capaces de sobrevivir en sus zonas de invernada. El cas més, diguem, particular ha sigut el de Luigi, que va fer un viatge d'11 dies, va volar cap al nord d'Espanya, va arribar fins al sud de França, va creuar per mig de Pirineus i va tornar al seu lloc, no? a Pego, a la zona del Hacking. Va estar 15 dies més, que pràcticament no es va manejar, i el dia 1 de setembre va enfilar ja cap a Àfrica, cap a Senegal. Per tota la costa de Múrcia, Andalusia, va creuar per l'estret de Gibraltar cap al Marroc i va tirar cap al sud i ara mateix està en una llacuna en Senegal, que és, diguem, on totes les àguiles pescadores viatgen, no? per a passar l'hivern, i els que són els juvenils es passen vora 2 anys allà sense moure's. Migració i invernada són fases de gran incertesa, pendents de les dades del GPS. Tot i que les causes que els van portar a la desaparició a la península Ibèrica ja s'han superat, encara queden amenaces imponderables que hauran d'afrontar abans de tornar a terres valencianes, d'ací 2 o 3 anys. Actualment sigue habiendo amenaces para la especie. Por ejemplo, el problema de tendidos eléctricos, que no solo afecta a l'àguila pescadora, sino afecta a todas las rapaces. Y
También tenemos problemas en algunos sitios con parques eólicos, también producen muertes, pero no son muy graves, no comprometerían el futuro de la población. Aleshores, en el parc natural i al voltant, he fet un esforç també per corregir i aïllar aquestes torres, inclús ficar salvapardals en les línies per evitar col·lisions, aïllar les torres per evitar electrocucions, i tot el que ha hagut una participació i una implicació prou interessant i important de molts sectors. Una implicació de la societat civil i dels ajuntaments de Pego, Oliva, Dénia i Xàbia, que, sense dubte, és un nou èxit del projecte pel que fa a la conscienciació per la conservació dels valors naturals i la biodiversitat de la zona. I els quatre ajuntaments d'ací de la comarca que s'han implicat de ple en el projecte, institucions particulars, com són les confraries de Xàbia i de Dénia, que estan aportant el peix de forma gratuïta, involucrant-se i preocupant-se perquè els animals tinguin menjar. La societat en general, la gran quantitat de voluntaris que estan venint, no sé, a mi això em fa pensar en positiu i vull pensar que d'ahir anirà a més. Una societat que recollirà els seus fruits, tant mediambientals com econòmics, fomentant un turisme respectuós amb la natura, que a altres països ja reporta quantiosos beneficis. Va ser sobretot també un atractiu molt important per a incrementar un tipus de turisme alternatiu, que no sigui el típic de sol i platja. Només en Escòcia, el turisme que implica anar a veure les àguiles pescadores dona a l'any en la zona més d'un milió de llibres. Aquest és un projecte a llarg termini i, per tant, estos pollets no criaran al nostre litoral fins d'ací 5 anys, si és que tenen sort i sobreviuen. L'èxit de tot projecte es basa en la continuïtat en la solta durant els propers anys. Ara, el següent pas que falta és que passen, que maduren estos quatre exemplars en els seus quarters d'hivern a l'Àfrica, maduren i tornen a criar, no? Que seria d'allò més ideal, no? Que tornen a criar ací. Han de passar molts avatars, no? I incertidumbres en tot el periple, no? Migratori, però confiem en que tornen, no? I tornen bé i comencen a criar. I el projecte es completaria si a partir de l'any que ve i durant 5 anys més ja es porten 20 exemplars per any, 10 a cada parc. I en això, malgrat que tindrem problemes en algun que no tornarà per causes naturals, perquè es despistarà, perquè s'electrocutarà en alguna línia, podem aconseguir, com ja s'ha fet en Andalusia, com ja s'ha fet en el País Basc, que aquesta espècie torni altra volta ja a criar dins de la zona de la Marina Alta. Ara els espera la seva perillosa migració cap a Àfrica, el lloc on viuran durant els pròxims 2 anys. A la marjal de Pego Oliva està tot preparat per a rebre'ls de nou, quan tornen a casa, disposats a nidificar per a criar els seus pollets. Tant de bo les circumstàncies i la sort els acompanyen.